m'agrada molt i a casa practico. Pues marca gols. Bueno, els primers dies costa bastant, perquè bueno, has d'intentar, sobretot que sàpiguen comportar-se, no? Al principi, perquè arriben i estan, vaig aquí, allà. Però bueno, es vas marcant una rutina, no? Arriben, seuen, els preguntes què tal el dia, com sempre, no? Els nens petitons. Després fas un joc per escalfar i després ja comences a intentar. Primer de tot, el passe, que trepitgin la pilota, és el més important al principi. I a poc a poc, quan ja veus que la cosa millora, no? Ara al gener ja estem intentant treballar més coses, no? La col·locació al camp, que no vagin tots a per la pilota, encara que és molt difícil, però bueno. Les parts que diu la Tània i també ens separem per al camp, ens explica les coses que tenim que fer. Per exemple, avui hem fet un rombo. El rombo és com fes un quadrat amb conos i un es posa aquí, un altre allà, un altre aquí i un altre aquí. I al mig hi ha un i l'ha de treure l'altre. I si li treu, doncs aquell es posa allà dins. I quan acabem de fer algunes coses, doncs fem partits. Jo sobretot a parar la pilota i el passe. El passe amb l'interior, que aprenguin com es fa, el xut també. Un altre aspecte important. I després ja ve el passe, o sigui, el passe en estàtic. Després ja ve el passe en moviment, que això és el que ens costa una barbaritat, però bueno. Passant els passes, sí. I també passant-los als companys. Robar la pilota. També el que m'agrada és marcar gols. Ara, al principi només entrena, els dos primers mesos o tres entrena. Després anem buscant amistosos i anem fent amistosos, tornejos, tot això. Cada dues setmanes, tres, no sempre cada cap de setmana. No, es motiva molt. Sempre em pregunten, juguem ja, tornem a jugar, i sempre estan amb aquestes preguntes. Però vaja. El futbol et juga, si algú li treu la pilota, li va marcar per un altre equip, li agafa i m'amarca i marca. Que teníem de ficar la pilota allà a la línia groga i després que xutaríem la pilota i li teníem de marcar. Que hem de xutar la pilota i si marquem, doncs fem un gol. Doncs xutar la pilota i que entri a la porteria. Un equip que siguem en un, doncs hem de... El número 1, doncs van corrent, se li apilota i qui marca, doncs guanya. Quan marques un gol, doncs vas marcant més i guanyes. I guanyes una copa. El Pau, l'Àxel i l'Arnau. El Màlic, el Bru, el Marc, el Sergi, el Lusa i l'Aleix. Hugo Flores, Bargegui, Aitor i Didac.